paisatge y le va a decir, pinta como si no hubieras pintado nunca. Y entonces, ¿qué va a hacer? Paisatge, que és el primer que tu veus quan t'alces. Mitjavila va ser afectat per la polio i això tenia una quantitat de limitacions enormes, sobretot per a ser un paisatgista, com ell s'ha definit sempre, perquè el paisatgista té que eixir al paisatge. Ell procedeix de la figuració, però dona el salt a l'avantguarda, és a dir, a l'art abstracte. Els horitzons que ell va viure en la seva formació eren el sorollisme, i ho dic en un sentit pejoratiu, perquè Sorolla és un pintor excel·lent, però després es va academitzar i tots els que venien darrere eren sorollistes, imitaven a Sorolla. El seu era un art abstracte molt intel·lectualitzat. Són sempre formes que s'aproximen, que s'allunyen, que s'interconnecten, com el propi paisatge, però ja dic, reduït a un grau d'abstracció molt gran a nivell formal i també a nivell cromàtic, utilitzant colors absolutament plans i purs. Què és la pintura? O què pot ser la pintura? Però cap a on pot avançar la pintura? Ell reflexionava, ell cavilejava, ell concebia l'obra d'una manera mental, no d'una manera visual, sinó d'una manera mental, i després la traslladava a l'obra definitiva. En aquesta justament reflexió de cap a on pot anar la pintura i justament en aquest entorn avantguardista dels anys 60 és on va arribar a l'abstracció. Lo de les reunions que feien el grup Parpalló i los 7 era propiciat per l'entorn, per una conjuntura política en aquell moment i social que tenien que unir-se d'alguna manera per a ajudar-se entre ells, perquè no hi havia informació. Els membres del Parpalló són els primers que treballen l'abstracció, que era la modernitat de l'època. O era abstracte o no era abstracte. Moltes de les obres estaven relacionades amb, diguem-ne, processos o pensaments de tipus geomètric o científic. La geometria estava en la natura. I mon pare era un forofo de la natura, era un apassionat de la natura. Tots els pintors pinten paisatge, encara que pintes un bodegó, perquè al final és l'entorn, el que t'envolta és el paisatge. Està inspirat en la realitat, el que passa que aquesta realitat és depurada al màxim i reduïda a formes que no són mai estàtiques. El constructivisme ho deixà perquè va tenir un problema de salut, ell pintava en horitzontal, perquè no escorria la pintura en el compressor. Entonces una tècnica que tenia quadres molt grans i tenia que tombar-se davant del llenç. Es va decantar per un nou paisatge, és la famosa sèrie del llac. Se'n va anar a Albufera i va començar a pintar com un pintor figuratiu que volia pintar a Albufera, però sense deixar de ser abstracte, i això és allò fantàstic que va fer. Mitjavila s'emborratxava de tot, d'olors, de sons, de lluentors, de cromatismes. D'alguna manera era com una esponja que se deixava empapar de tot el que era l'Albufera. Va deixar l'abstracció geomètrica per a tornar a ser un paisatgista sense deixar de ser abstracte. Sobretot amb una intenció ecologista. Aquest és el valor afegit que Mitjavila aporta al paisatge. No és simplement la recreació d'un ambient, sinó que té una intencionalitat de denúncia. Mitjavila mai va ser el típic artista que es tancava en el seu estudi i no tenia relacions amb els altres. Al contrari, era una persona molt sociable, que tenia moltíssimes relacions, que va estar en molts grups i que, per altra banda, no ho oblidem, era catedràtic de la universitat i tenia també docència, tenia deixebles, tenia contactes continus i després, justament, quan va crear Aguilar Cerny per el tema també del Museu de l'Efamès, també va ser un dels primers que va estar allí. Aguilera Cerny va ser el motor i després va arrastrar perquè tota la gent que se juntaven en les tertúlies del grup Los 7, Parpalló, Antes de l'Arte, tot això, va arrastrar els pintors per acomodar-los. Mon pare comprà una casa que estava en el mateix carrer del museu, portar el quadre, perquè m'apetia molt estar en Vilafamés. No sé com se m'havia ocorrit abans. Me feia molta il·lusió i estar en mon pare, en el mateix museu, pues me fa molta il·lusió, la veritat. Estava quan era menuda i estic ara. Entonces, d'alguna manera tanques el cercle, sí.